Box. Mama, què li passa a l'avi? Ai, fills meus, encara no heu après a classe el que és quedar-se penjat. L'avi s'ha penjat! L'avi s'ha penjat! No m'he quedat penjat! O potser sí. El problema és que no sé fer rots! Què? Impossible! Ah. Tots els membres dels Pintos sabem rotar. Ho portem als nostres gens. I com pot ser que el papa i tu tingueu aquest mateix gen? És que el papa i la mama, abans que nòvios, eren cosins germans. Però tranquil, fill meu, que això no afecta gens ni mica el teu desenvolupament. Ho has entès, oi? Què? Llavors, per què no puc fer rots com tots vosaltres? Ara t'ho explico. Família, a jugar! Tutankamon! No, és l'avi, babaus! Una creu! Tinc una creu a la cara! Tinc un tresor dins el meu cap i la creu assenyala on és! No, això és la família! I l'avi amb la creu! L'avi no és de la família, per això no pot fer rots com nosaltres! Ah, l'avi deixa anar molt pèl, com una mascota! L'avi va costar 100 dòlars. Ja ho sé, l'avi és adoptat. Correcte! Però, adoptat jo? Com pot ser? Ets un atracador de bancs. Oh, quins pebrots! Em vas dir que ho havies deixat. Ja ho tinc. L'avi no és de la nostra família. És adoptat perquè la seva família anterior no el volia i, a canvi, el govern ens paga una subvenció per acollir-lo a casa. Sí, correcte! Quin net més llestim! Ha sortit pastat a mi! Avi, no entès res, vostè, oi? Fill, si alguna cosa he après, és que la verdadera família és aquella amb la qual un es troba a gust, sense importar els vincles que... L'avi s'ha penjat! L'avi s'ha penjat! Ja et vaig dir que sortia més bé adoptar un nen del tercer món com la Madonna!